I això és el que no s'entén, és que és un bé comú que s'ha de respectar, que no forma part dintre de la cultura del maó, de faig i tiro i consumeixo, sinó que és una cosa que es transmet de generació en generació i que s'ha d'anar mimant. I en canvi, si tu vas carregant cada vegada o fas una cosa flaps, ui, fora, o aquest, jo tinc la sensació, però des de sempre, ja no ara per les retallades i no sé què, que les coses de vegades neixen com a bolets, que una cosa la faci bé ni vol dir que hi ha cap continuïtat ni res, sinó potser si no hi ha, no sé com dir-ho, un mimar d'aquest bé per transmetre'l, no és el mateix que fer una cosa. Jo crec que tenim massa la cultura de que a seguida ho tirem. Això s'ha de fer de nou, fora, i ho tires, en comptes de buscar la manera que igual allò té un interès en si. I jo crec que és un problema molt, molt, molt intrínsec de la manera de ser d'aquest país. Vull dir que s'estès per tot arreu. No dic el del maó perquè és un clar exemple de fotem-ho tot en l'aire i mentre ens guanyem 4 duros, nosaltres ara tenim 4 duros, ens els fumem a la butxaca i els de darrere ja veurem, I bueno, això si tenim una mica de cultura també. Passa, per això et dic, fins fa un temps la mateixa filosofia, I fins fa un temps els espais públics no depenien d'omplir un taquillatge. És a dir, no se't programava en un teatre públic, per exemple, perquè tu omplies la sala i treien pasta de taquilla. Es programava perquè s'entenia que el teu procés de treball era un bé comú. Ara no, ara cada cop està passant més que es fan reposicions en teatres públics amb l'excusa que la gent ho vol veure. Sí, la gent ho vol veure, però la gent també vol que es faci cultura. I no només que omplim allò que sabem que omplirà, és que es programi només allò que sabem que omplirà. Jo crec que va en relació amb això, o sigui, és el ladrillo de la cultura. Que tots veiem el mateix, que tots parlem igual, perdó, però que tots parlem igual, que tots vestim més o menys igual. Aquest és el gran interès del capitalisme, no sé de qui, dels polítics, del capitalisme o de... No, i que canviem ràpid, I canviem ràpid. Perquè això, ja tens l'iPhone 2 i et surt el 3, tens el no sé què i et surt el següent, tens una roba l'endemà i està trencada perquè no sé què, Però no hi ha cap govern que li hagi interessat mai les minories, fomentar les minories, sempre s'han fomentat les grans majories. Perquè aquestes són les que voten i donen la majoria a un poder polític. Perdó. I que la cultura, jo crec que és el moment de la cultura de base, d'expressar la cultura des del poble. Al final, un espai públic no es pot ser més de 20 persones perquè és il·legal. Davant de la violència que se'ns està aplicant des de dalt, és una manera de respondre a un altre tipus de violència que no és la que no es contagna. I que és violència també, que és una resposta i una acció. És veritat que hi ha molta gent que mira TV5, però que si el que volem és construir una societat del futur, la societat del futur no la construiran els catalans. Construirem entre els que estem aquí i la gent que aposta per la cultura no dels diners, sinó... A l'hora de protestar i a l'hora d'exigir coses perquè representava que hi havia una gent que havia de prendre aquestes decisions. De fet, el que estem fent no és la nostra feina el que estem fent ara per aquí o quan ens reunim a l'assemblea o que sigui. És la feina dels que els hem posat allà perquè facin aquesta feina. Llavors el que ha passat és que ara hem de canviar i ens hem d'aixecar d'un lloc que en principi no controlem. I el problema és aquest, que bàsicament costa molt. Ens estem xocant cada cop més amb aquesta realitat, un any després d'haver-nos tornat a trobar, etc. I és molt esgotador perquè d'alguna forma entrar en aquest moment ara és com d'alguna forma ser pacient, i en una societat que el que regna és l'estímul constant de diferents coses, ara ets d'anar aquí, ets d'anar allà, ets de fer això, és com que costa molt viure el moment. I com que costa viure el moment, fer això, que és ser pacient, és molt faragós. I aquí és on ve la gran complicació, on es creen problemes com pots fer que la gent entengui el que és la cultura si ja cada gent té la seva lluita
o hi ha gent que no se sent partícip de res perquè s'han acostumat a aquest model en el que simplement hem de formar part de la regla de ja està. Jo crec que la gent percep el que és la cultura, però també pot percebre què és la cultura quan no la té. Vull dir, si els teatres tanquessin, si les exposicions tanquessin, si tot fessin un per un... Que fessin l'últim partit a porta tancada per no xurrar el rei. Jo crec que seria molt més escàndol això que no pas que tanquessin tots els teatres i tots els museus. A nivell de ressò, segurament sí. Ei, no, endavant. Tanquem-ho tot. Tanquem-ho tot, a veure què passa. Provem-ho, vinga. Ja passa molt, jo recordo fa poc que estava a l'escola i anava al teatre i sempre és el mateix tipus d'obres que t'ensenyen, no? O les exposicions, sempre són el mateix tipus d'exposicions, mai no... És com que jo sol m'he hagut de buscar la vida per veure que hi ha moltes més coses, que passen moltes més coses que no les que m'ensenyen a l'escola, no? D'alguna forma és com que posen parets, és com que es divideix tot, no? En el teatre passa molt, que saps perfectament on has d'anar a veure cada cosa i no et poden sorprendre mai. Jo vull veure un espectacle estrany i sé que haig d'anar a un cicle concret d'una cosa que ja s'encarregaran de que tingui un títol molt clar de què és aquella cosa, no? I no et pot sorprendre, no passa com altres llocs on vas al teatre clàssic i veus una cosa superrara. Aquí no, aquí tot està super... És com una forma de dividir el públic i de tractar així a la gent, no? Perquè només... És trist, això. Sí, sí. Sí, perquè després se suposa que vamos, tindria que ser al revés, l'actitud. I no ho ha sigut. No. Ja està. En quin sentit no ho ha sigut? No els ha fet cap gràcia. Ah, Clar, potser que hauríem d'haver avisat. És una contradicció, però tindria que ser totalment al revés. Per el que jo entenc, amb els anys que hem estat aquí treballant al teatre, sempre ho hem entès al revés, no? Vull dir, ho hem entès sempre al revés. És una casa de cultura. Exacte. Pública. Pública. Doncs en aquest cas doncs, no s'han rebotat, no? S'han rebotat. Han reaccionat com qualsevol empresa. Sí.